A Martorell pots gaudir de coses molt i molt interessants. Per exemple, visitant una casa amb mobles d'època molt ben conservats i, a més, de la col·lecció del Francesc Santacana. O visitar un museu que havia estat l'església i el celler de l'antic convent de frares caputxins de Martorell. O gaudir de la col·lecció de rajoles d'un avi i el seu net. Visitar un museu d'art contemporani amb obres de l'artista martorellenc Jaume Muxart. També pots trobar gàrgoles inquietants. O viatjar al segle XIX. Fins i tot veure la batalla dels gats i les rates. O visitar un dels museus més antics del nostre país. Un museu on l'obra de l'artista s'ordena segons els seus propis conceptes. Si no et vols perdre res, vine a Martorell i visita els seus museus.